Ben trobats a Sintonitza Europa. Avui parlarem del fariseisme de l'administració pública. Gaudim, els ciutadans, des de 2019, encara que no ens ho hagi dit ningú, d'un nou dret fonamental, que és el d'accés a la informació pública sense límits. Si parlem de la directiva 2019/1024, és la directiva a les dades obertes i a la reutilització de la informació en el sector públic. L'aprovació, tard i malament, de la llei 19/2013, ni tan sols orgànica, per part de l'executiu de Mariano Rajoy, va instaurar una llei de transparència. Tot i així, va deixar Espanya en un nivell inferior a la resta dels països europeus. Un exemple. La primera llei de transparència és la sueca de 1766. Espanya ha estat l'últim estat de la Unió en posar-la en marxa. I la norma sueca del segle XVIII confereix als ciutadans suecs més control sobre les administracions públiques que l'espanyola del segle XXI. Hem tingut llei de transparència després de les de Pakistan, Kazajistan i fins i tot Afganistan. Excepcionalment, la llei espanyola no reconeixia com un dret fonamental l'accés a la informació pública, una cosa que no va passar desapercebuda a Brussel·les, ni dins ni fora de les institucions. La veritat és que, a més, en la pràctica, una de cada 3 peticions de transparència no s'accepta per motius formals i una tercera part per explícita voluntat de l'administració, que sap que, encara que sigui condemnada a contestar, passaran anys i el peticionari esgotarà els seus recursos i probablement la seva paciència, ja que a ningú li passarà res per la vulneració d'aquest dret al ciutadà. Una de les principals excuses és, precisament, la desestimació de la petició per tal de protegir dades de caràcter personal. Ara, la norma ha canviat i el procediment haurà de passar pels canals de la denúncia de la directiva 2019/1937, whistleblowers, establint la responsabilitat de polítics i funcionaris, de treballadors i empresaris. El dret d'accés als documents públics s'ha de configurar com un dret fonamental autònom, independentment de la llibertat d'expressió i del dret a generar i rebre informació, associat a la ciutadania comunitària, que resulta essencial per a considerar la Unió Europea com un estat democràtic segons el que disposa l'article 6 del Tractat de la Unió Europea. La designació com dret fonamental de l'accés a la informació, amb la mateixa categorització jurídica que el dret a la vida o a la intimitat, ha de presidir ja qualsevol relació entre l'Estat i el ciutadà. I s'ha establert aquest dret com a absolut amb unes poques limitacions: la protecció de dades, quan no es puguin anonimitzar, la propietat intel·lectual i la seguretat nacional. I quan diem poques limitacions, ho diem perquè el sentit que dona la directiva a document públic és extensíssim. Aquí entren les notes internes, les agendes, els correus electrònics, els informes, actes de reunió i fins i tot els missatges de WhatsApp. L'accés a la informació és un dret fonamental que neix de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, on el seu article 11 estableix que tota persona té dret a la llibertat d'expressió, que comprèn la llibertat d'opinió i la llibertat de rebre o comunicar informacions o idees sense que pugui haver-hi ingerència de les autoritats públiques i sense consideració, de nou, de fronteres. Per la directiva 2019/1024, qualsevol document que s'hagi produït en qualsevol format és públic. I són públics no només els documents generats per una administració pública, sinó aquells generats per una empresa privada, però que estigui treballant amb diners o per mandat de
lo públic. Els documents elaborats pels organismes del sector públic de caràcter executiu, legislatiu o judicial, citat expressament al judicial, constitueixen un conjunt ampli, divers i valuós de recursos que poden beneficiar la societat. És obligació de l'administració oferir aquesta informació, que inclou també les dades dinàmiques en un format electrònic d'ús habitual i que permeti que els ciutadans i les persones jurídiques trobin noves formes d'utilitzar-la en el seu interès i creïn productes i serveis nous i innovadors. Arriba el dret a les investigacions pagades amb diner públic. Totes les dades de tots els organismes públics queden inclosos, sense excepcions, des del Tribunal Constitucional a la Casa Reial, des de l'actuació policial a la carcelària, passant per les dades de transparència dels diputats i arribant als registres públics. Especialment esmenta la norma els registres mercantil i els cadastres. Les tarifes per la reutilització de documents constitueixen una important barrera d'entrada al mercat per a les empreses emergents i les pimes. Per això, els documents tenen que posar-se a disposició per a la seva reutilització gratuïtament. I quan sigui necessari aplicar una tarifa, aquesta s'ha de limitar al principi dels costos marginals. La directiva implica un canvi de rol entre administrat i administrador. I ara l'administració ha de ser sempre transparent i l'administrat té el dret a no ser-ho. I si és així, per què ningú ha dit res? Amagant-nos d'Europa, quan no interessa. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que el subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.